No hi ha en aquests moments cap analista a l'economia catalana que digui que ens podem permetre perdre alguna oportunitat. No hi ha ningú en aquests moments que cregui que hem d'estalviar recursos per tal de mirar de sortir del forat en el que està caient l'economia catalana i l'economia de Barcelona en particular. No hi ha ningú que cregui que el que s'ha de fer és ser gasiu amb l'economia del país des de les institucions públiques perquè salvant els números de la casa es porti el país a una situació més greu de la que està en aquests moments. No hi ha ningú que es cregui l'argument de que ens hem d'estar de fer les coses que cal fer per tal que nosaltres ajudem el país a sortir de la situació a la que està. I l'oferta que se'ns fa de pressupost és una oferta que només va en aquesta línia. Quan la ciutat, quan el país requereixen un veritable revulsiu, quan les institucions públiques s'han de constituir en revulsiu veritable del que ha de ser la societat del país, l'Ajuntament de Barcelona ens presenta uns pressupostos, ens va presentar uns pressupostos ja el mes d'octubre i ens presenta uns pressupostos que són uns pressupostos absolutament de continuïtat, on és molt difícil identificar-hi res que no sigui el mateix de sempre, els mateixos arguments de sempre, les mateixes tècniques de sempre. Una por manifesta a actuar amb decisió per fer front als reptes que té la ciutat plantejada. I davant d'això és impossible que nosaltres puguem donar suport a aquests pressupostos. És veritat també que els pressupostos han sofert una certa millora. Jo crec que l'aportació que ha fet Esquerra Republicana als pressupostos és positiva. Al cap i a la fi, Esquerra Republicana ha aconseguit una cosa prou important i és que hagin passat d'una minva en el volum pressupostari dedicat a inversió, una minva del 0,6% respecte a l'any anterior, a una puja del 4%. I ho fan, a més, mirant de buscar quins són els elements a dins del pressupost presentat pels grups de govern que poden substraure per tal de fer passar els recursos a l'àmbit d'inversió. Però clar, estem parlant de quantitats molt minces i estem parlant a més d'unes quantitats que per un costat, si fem l'anàlisi funcional del pressupost, surten de partides que haurien hagut de ser analitzades en el seu moment, com subministraments, com estudis, que ja haurien pogut ser analitzades en el seu moment per portar recursos cap a inversió, i surten també de partides socials. Hi ha un munt de partides socials que ajuda, que han minvat per tal de fer front a la negociació que s'ha fet amb Esquerra. Si ens hem de creure les xifres que vostès ens han donat, resulta que nosaltres tenim un marge d'endeutament que va molt per sobre del que vostès estan fent en aquest moment. Passaríem del 30% actual al 70%, quan el límit marcat pel decret legislatiu de l'any 2007 ens marca el 110%. Quan es parla d'irresponsabilitat, per tant, en les propostes que els grups de l'oposició fan, jo crec que s'ha de parlar amb un cert rigor. A menys que les notícies que tinguin sobre tot allò que han de fer i que no diuen que s'ha de fer siguin diferents de les que tenim nosaltres. Sí que és cert que quan un analitza les liquidacions s'adona que les liquidacions no es corresponen gairebé mai amb el pressupost que es presenta, però és que en aquest cas em temo que això serà encara més fort que en d'altres situacions. No som nosaltres qui parlem d'una situació que exigeix una millora en la inversió en aquest Ajuntament. El mateix Consell Econòmic i Social, que va celebrar la seva reunió plenària fa molt pocs dies, considera preocupant l'estancament en la inversió a l'Ajuntament de Barcelona, atès que les inversions són un element destacat per a la renovació urbana, la millora del medi ambient, la promoció econòmica i la creació de nous equipaments, entre d'altres actuacions. El mateix director de Barcelona Activa, el senyor Mateu Hernández, reconeixia que amb els recursos disponibles no era possible fer front al deteriorament del mercat de treball que patia en aquests moments i que patirà la ciutat de Barcelona. I demanava que augmentessin els recursos en inversió perquè això es fes possible. Però és que la mateixa actuació del govern de l'Estat, amb la seva mesura d'urgència i de la qual l'Ajuntament de Barcelona també se'n beneficia, va per aquest camí. Per no parlar el que hem fet ajuntaments amb els que nosaltres ens comparem. Ajuntaments que han incrementat la inversió en percentatges espectaculars. Percentatges que ratllen pràcticament el 20%. I, evidentment, parlo d'ajuntaments amb els que ens comparem nosaltres, com París, per exemple. París ha augmentat la inversió un 18% aquest any per fer front a la situació en la que ens trobem.
És per això que no podem entendre de cap de les maneres per què l'Ajuntament de Barcelona, l'equip de govern, és tan gasiu un altre cop amb els seus ciutadans. No podem entendre-ho. No podem comprendre per què vostès es dediquen senzillament a fer que els calés siguin a casa per no posar-los al terreny de joc. No podem entendre-ho de cap manera i és per això que nosaltres no podem donar aquest suport a aquests. Perquè no es pot dir que pel fet de que hi hagi, en aquest cas, un grup com Convergència i Unió que presenti un marc pressupostari diferent, que aquesta proposta s'ha fet amb manca de rigor. No és cert. Senzillament, la visió que tenim de l'acció municipal, de l'acció institucional, és diferent. Hi ha hagut algú que ha decidit agafar el talent i enterrar-lo sota l'arbre. Hi ha una gent que hem decidit agafar el talent i posar-lo en joc al mercat, que és com s'han de fer les coses en la situació en la que estem. Perquè al final resultarà que els que passen per ser socialdemòcrates i progressistes apliquen polítiques absolutament conservadores. On s'ha vist que persones que diuen que defensen l'ideal de la socialdemocràcia decideixin agafar els calés i posar-se'ls a la butxaca? Sacralitzant el no deute com si fos un bé per ell mateix. Això no és veritat. No és cert. No es pot parlar, ara sí, amb aquesta manca de rigor. Podem dir que no, que prefereixen no fer l'inversió, pel que sigui, perquè resulta que la dependència del camí els ha fet fer això. Perquè resulta que no tenen idea de com fer-ho d'una altra manera. Això sí que pot passar. Perquè és lògic que després de 30 anys acabin fent sempre el mateix. És veritat, això passa. I no hi ha idees noves i no saben com aplicar-les. Però no poden dir que no hi ha rigor en les propostes que es fan, perquè sí que hi és. Agafant per bons els números, insisteixo, que vostès ens donen. Perquè si els números són certs, subratllo, si els números són certs, aquest Ajuntament pot fer molt més del que fa. I no s'hi val a dir que som a la primera llista del rànquing de no sé quin rànquing a l'hora de no fer. No s'hi val això. El problema és de la gent, de les persones concretes. I no s'hi val a dir mitges veritats, com dir que, per exemple, com que haurem de pagar els bancs no sé què, no podem fer no sé quant. No és veritat, això. Si vostès agafen els números ben agafats, veuran com sí que es pot fer molt més. Ho veuran. I no s'hi val a dir que la inversió de l'Ajuntament puja un 42%, perquè aquí no estem avaluant el que ha passat per casualitat, perquè hi ha hagut algú que ha fet una aportació extra. No, no. El que estem jutjant aquí és la voluntat política de l'equip de govern per fer o deixar de fer. I l'equip de govern havia decidit deixar de fer. Aquesta és la veritat. I per això les anàlisis s'han de fer bé. I per això s'ha de fer cas al que diu el Consell Econòmic i Social, que si s'hagués estat en el debat del mateix Consell, s'hauria sentit a parlar als membres del Consell i s'hauria vist que són els membres del Consell que consideren que les polítiques fiscals que s'apliquen a aquest Ajuntament i les polítiques d'inversió no són suficients per fer front a la crisi. Això ho diu el paper, però es va dir també en el debat. I això s'ha d'escoltar. És escoltar la gent a la que reclama que ja està d'acord amb el que es fa. No, senyor, la gent, en aquest cas el Consell Econòmic i Social, ha estat molt clar. Però, a més, hi ha altres factors molt importants. Estan d'acord completament en que cal un augment, no, cal un augment, no, en que cal fer polítiques de compra de sòl i compra de sostre? S'ha de ser molt conscient que és cert que és el primer cop que això es fa. Però és que abans han estat partícip del no fer. I durant molts anys, en aquest Ajuntament, no s'ha fet res en aquest sentit. És més, segurament és l'Ajuntament més venedor d'Europa de sòl públic, aquest. Ha basat les seves polítiques en les plusvàlues generades. I per això hi ha en aquests moments projectes importantíssims a la ciutat que són a l'aire, perquè no hi havia una previsió real de que això pogués passar. I quan nosaltres diem que és cert, que és cert, no per culpa d'Esquerra Republicana, ni molt menys, però que és cert que hi ha hagut una minva en partida social després d'aquesta negociació, les podem cantar. Reducció en la partida de prevenció de la delinqüència, 692.000 euros. Reducció en la partida d'atenció social individual i familiar, 1.400.000 euros. Reducció en la partida de Barcelona Solidària, 283.000 euros. Reducció en la partida de manteniment i conservació de fonts públiques. Bé, aquestes, com que no funcionen, ja s'entén que, no, que redueixen la partida. 134.000. Reducció en la partida de manteniment i conservació de la xarxa de clavegram, 93.000. Reducció en la partida d'educació ambiental, 1.400.000 euros. Reducció en la partida de promoció i acció cultural, 1.895.000 euros. Reducció en la partida d'esports, 1.500.000 euros. Reducció en la partida de promoció econòmica de la ciutat, 900.000 euros. Reducció en la partida de participació ciutadana,
191.000 euros. Reducció en la partida de gestió de sistemes de control de trànsit. Més d'un milió d'euros. Aquesta és la veritat. És l'anàlisi de les partides del pressupost des del punt de vista funcional que vostès mateixos ens han donat. Aquesta és la veritat. Això és el rigor. I no passa res. S'explica i aleshores es demostra que veritablement una cosa són les paraules, una cosa és com es va piulant i l'altra cosa és com es camina. Aquesta és la veritat. I aleshores podem fer el garrofa i el pallanga parlant de les iaies i els bancs i tot això. Però a l'hora de la veritat, a l'hora de la veritat, les polítiques que compten són aquestes. A mi em sembla que allò que veu tothom es posa de manifest amb aquest pressupost. Per molt que se'ns vulgui explicar les grans apostes, els números canten. De l'escreix pressupostari de l'any 2009 al 2008, de l'escreix, del 100% de l'escreix pressupostari, el 40% se'n va a serveis generals. I només el 25% se'n va a la producció de béns públics. Aquestes són les xifres reals. I el de més és cantar. Jo no estic dient que tot el que es fa estigui mal fet, ni molt menys. I la prova és que n'hem parlat. Ja ho he dit i estic, vaja, disposat a defensar-ho on sigui. I continuarem parlant, sí senyor, pel bé de la ciutat. Però una cosa és parlar i l'altra cosa és que ens facin passar bou per bèstia grossa. No és cert que aquí hi hagi una gran aposta per revolucionar i dinamitzar l'economia de la ciutat. No és veritat, perquè no han tingut el coratge suficient per fer-ho. I el que és més fotut, l'any que ve ho hauran de fer. I les mateixes quantitats que estem dient nosaltres en aquests moments que s'hauran d'invertir són les que vostès ens presentaran l'any que ve. M'hi jugo un pèsol que serà així, perquè no hi haurà una altra manera de presentar-nos amb la cara ben alta davant de la ciutat. Les mateixes quantitats. Ja estan parlant en aquests moments de 300 milions d'euros més del que hi ha ara. I veuran com coincidirà. Ens agafaran el PowerPoint, faran un matxembrat i el presentaran igual. Ho sabem, això. Ho sabem. És així, senyor alcalde. Perquè és l'única manera que poden fer sortir el consistori, la ciutat de l'atzucat, en el que aquesta maquinària està contribuint a portar-la. Mentre que la gent demana altres coses, la gent demana plans de xoc d'ocupació, la gent demana atendre el petit comerciant, la gent demana atendre els empresaris, la gent demana atendre la gent que està patint més, la gent demana això, se n'adona tothom. I els únics que no ens n'adonem, resulta que són la gent que estem tancats en aquest hemicicle. Home, no pot ser això. No pot ser. Perquè quan un analitza, per exemple, els nivells de renda familiar disponible, com han evolucionat aquests últims anys, se n'adona que quan un va als barris més apauperats de la ciutat, són els barris que menys han crescut. I això fa que des d'un punt de vista objectiu, allò que s'ha fet pressupostàriament fins ara no hagi servit i per això nosaltres presentàvem el que hem presentat, un pressupost alternatiu. Moltes gràcies.